Encara no has après res. Ara et faré tastar el karate més dur dels tritons. Jo em pensava que no hi havia cap humà capaç de sobreviure al meu cop de puny. Deu ser el més fort de tots els tritons. Aquest porta la lluita a un altre nivell. I què més? Al cap i a la fi, la teva gran cavallerositat no et permetrà ni salvar ni protegir la Tot i la de la Nami. Ser cavallerós no serveix de res. Coi, amb això em vas molt equivocat. De nou. Fran! Apple! Quatri! El cop mutat. Ja era hora, nano. Jo també ho sé, que no podem perdre temps. Veig que no entens res encara. Ei, Arlong! Mira'm, sóc aquí! M'acaso... Ho sabia. Molt bé. Ui! Hola, Nami! Perdoneu el retard.